Escola Can Vilaret. Estem de nou en un programa de Ràdio Drac. Avui serà una mica diferent. El contingut serà un monogràfic de faules. Són contes i històries d'animals que tenen una finalitat moralista, és a dir, que ens ensenyen normes de convivència. Sense perdre més temps, passem a escoltar el nostre programa amb la primera faula, la cigala i la formiga. Mira, yo me estoy cada día en el campo, una estimita a hacerlo. Una cabeza capa aquí, una cabeza capa allá. ¡Ja, ja, ja! ¡Tú treballa, tú treballa! No me vas a ver cantar, bailar y fer cabrioles entre els morts. Yo dedico cada día una estimita a emmagatzemar solucions per així construir un refugi per quan arribi l'hivern. ¡Ja, ja, ja! Jo visc la bona vida i treballaré quan s'acosti l'hivern. ¡Ja, ja, ja! Mira, quan aquest hivern serà cruel. Serà molt de temps. Ja et dic que farà molt de fred. Mira com volen les sirenetes. Sembla que ja marxen cap a països més càlids. Ui, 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 quina por! M'és igual, ja tindré temps de recollir provisions. I de moment gaudeixo cantant i ballant. Jo ho faré demà. ¡Ja, ja, ja! No deixes per demà el recull fauna. No necessito els teus consells, petita formigueta, avorrida. Mira que bé que canto. Cric, cric, cric. No és el que vulgui. Jo miro per tu i penso que ja sé més per mi. Mira cap allà, al cel. Sense bé. Un vereda, com no sé què ni fred. Deixen núvols molt negres. No m'ho crec. Ai, ai, ai. Sempre que tens raó, s'apropa l'hivern. Jo no vaig anar a per protegir-me. Em sembla que comencen a caure flocs de neu. Doncs jo tinc fred! Si em sembla que estic treballant. Ai, ai, què faré? Em protegiré sota aquesta fulla? Ai, ai, em sembla que no. Què faré? No tinc cau, no sé on anar. Ja ho tinc, se m'ha acudit una idea. Vaig a trucar a la meva veïna la formiga. Què vols, cigala? És que tinc molt de fred. Si voldria que em deixis entrar a la teva casa. Que no recordes que deies a l'estiu mentre jo treballava? Tinc molt de gana i molt de fred. Sisplau, deixa'm entrar al teu cau. No penso. D'acord, però amb una condició. Quina? Que l'estiu que ve dedicaràs cada dia una estoneta a preparar el teu cau per a l'hivern. Des del primer dia. D'acord, aprèn la lliçó i recordaré allò que no deixaré per demà el que puguis fer avui. Gràcies, gràcies, gràcies. La llebre i la tortuga. Hola, llebre, com estàs? Pues sí, jo soc una tortuga molt voluntariosa. He vist una bossa al cul, perquè vull intentar guanyar. Ja, ja, ja! Què dius, Beneixa? T'has rebut l'experiment? On s'ha vist que una tortuga guanyi res? Si ets una carrossa. No vull fer cap cursa amb tu. Estic molt cansada. Un altre dia. Ja, ja, ja! Però tu què t'has pensat? Ai, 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 amb el tous, veig que no t'atreveixes. No estiguis tan confiada de que em pugui guanyar. Ja n'hi ha prou. Faré la cursa per demostrar-te que guanyaré jo. Doncs apa, som-hi. Anem a la sortida i comencem ja. Miau. Miau. Us he estat escoltant. Voleu que faci jo la sortida de la cursa? D'acord,
Miau. Jo dic les normes. Heu de jugar net, no s'hi val empènyer i la meta estarà a l'escola Camp Vinalet. 1, 2, 3, ja! Hola, llebre, Rubika. Hola, gos. Què tal estàs? Vols haver d'estudiar rival tan valent com tu. Què estàs fent? Estic fent una cursa contra una persona. No sé què es pensa aquesta carrossa. És lenta, pesada i molt vella. I a sobre m'ha rascat a fer una cosa. Ja, ja, ja. Com que vaig molt davant d'ella, me decidiré parlar amb tu. D'acord, si vols podem jugar una estona i després descansarem fins la migdiada. Oh, ja he arribat a l'escola Camp Vinalet. Estic una mica cansada. No he parat en tota l'estona. I xino-xano he pogut arribar. Que contenta estic. He aconseguit arribar a la meta. Miau. Has guanyat, tortuga. Felicitats. La llebre no ha passat la meta. Encara no ha arribat. Bé, ho has aconseguit. Oh, sóc la llebre, m'he quedat adormida. Ai, ai, ai. He acabat la cursa abans que tu. Què et pensaves? A vegades no és important la velocitat, sinó la constància i fer les coses sense parar. Aprofitarem per fer-te una entrevista. Quines condicions de tenir per fer la carrera de periodista? Hola a tots, gràcies Darío, gràcies a tots per venir i moltes gràcies per convidar-me. Estic supercontent de venir aquí en aquesta escola i veure aquest taller que heu fet de ràdio, que és xulíssim, que està molt ben organitzat. I això que preguntaves dels estudis, jo vaig estudiar comunicació audiovisual. Per treballar a la ràdio normalment es pot estudiar periodisme, que és una de les maneres, o també comunicació audiovisual. I vaig començar de molt jovenet, de 14 anys, vaig començar a fer ràdio, una ràdio sembla una mica que teniu aquí, a poc parlant de música, i mira, i al final m'he acabat dedicant a treballar a la ràdio com a periodista. Què és el que més valorat de la meva feina? El que més valor de la meva feina, no? És la sort que puc tenir, que vosaltres heu passat també, que podeu parlar amb gent molt diferent. Per exemple, en el meu cas, doncs gent que a vosaltres us agradi. Vosaltres heu fet aquí, per exemple, entrevistes, m'han guardat a 10 vegades, alguna vegada a Bob Esponja, també. Sí o no? Llavors, clar, si per exemple t'agrada molt el Bob Esponja, doncs mira, un dia el pots arribar a entrevistar i pots també i pots xerrar amb ell. Hem esperat que això ho busqui aquí, doncs jo he fet amb grups que a mi m'agrada molt, per exemple, els Amics de les Arts, que algú us coneix. Sí? Doncs, per exemple, amb ells és un grup que a mi m'agrada i realment doncs, els pots arribar a conèixer, parlar amb ells i un cop van venir també i van tocar música. I és una cosa d'aquestes que m'agrada molt de la meva feina. Hi ha algun personatge que t'hagi impressionat o agradat molt? Sí, puc parlar, com dèiem, amb bastanta gent i relacionat també amb el món de la cultura, parlant dels Amics de les Arts, que va funcionar molt bé aquesta entrevista. També hem tingut el Charango, que coneixeu també. Sí? Doncs amb ells també va funcionar molt bé. Són entrevistes d'aquestes que acabes molt content, perquè realment això, a més van venir, van poder tocar, i bé, i això sempre que no passi cap inconvenient, que a vegades pot passar alguna cosa, per exemple, un personatge ens va venir l'altre dia. Ens
van convidar i només seure a la taula, el que han fet va ser caure de la cadira. I llavors, clar, ja vam començar l'entrevista una mica, tu imagina que estic aquí i em caic de la cadira i a partir d'aquí com continues l'entrevista? El convidat fa el terra, tu no saps què fer, doncs això és el que va passar. Això és una de les coses que vam passar a la ràdio i llavors què s'ha de fer a partir d'aquí? Improvisar. És una de les coses també maques d'aquesta feina. Si per exemple jo no hagués vingut, vull fer una entrevista i no venia, doncs el que heu de fer és intentar improvisar i sobretot passar-t'ho bé. Tot allò que facis, doncs que t'agradi, que t'agradi molts personatges dels que parlaràs perquè això s'acaba